La Tena Hortem és una entitat que ha arribat als 150 anys gràcies als esforços de molta gent. Es va crear l'Ateneu l'any 1864. Fins a l'any 1873 no van fer els primers estatuts. L'Ateneu a la època era una cosa estupenda. Parlàvem de, puc parlar de 500, 600 socis, puc parlar de que es feia el ball de Mas Florit, de moltes festes, de, així, un esplendor estupendo. Hi ha la secció de jedrés. Hi ha una secció que ensenyen sevillanes. La secció de gimnàs. Hi ha la secció d'excursionisme, que anem fent moltes sortides per tot Catalunya. I després hi ha la secció del ball. La secció del ball, que anem celebrant festes. El 1997 es va donar la medalla de l'Ajuntament de Barcelona, el d'honor. Ho vam agrair molt, vam estar molt contents i per acabar d'estar contents, l'any 2002 ens van donar la Creu de Sant Jordi. Va ser un honor que jo siguem president, és un honor que tindré que no me'l borraré mai.